L'obra Roja Selene, del grup de teatre Fatalitats de Viladecavalls, ha donat el tret de sortida al 43è concurs de teatre amateur de Piera. Un centenar de persones han ocupat el pati de butaques del Teatre Foment de la localitat anoienca per presenciar l'espectacle basat en textos de Bodas de Sangre, escrits pel poeta Federico García Lorca. La posada en escena ha combinat poemes i diàlegs amb música i els jocs de llums. La pròxima representació del concurs tindrà lloc aquest dissabte a 9:15. La companyia Una Càpsula de Teatre d'Olot oferirà l'espectacle Animals de Companyia, en què un grup d'amics celebren un sopar de benvinguda a un dels components que ha estat ingressat durant 2 mesos per un trastorn psiquiàtric. El concurs de teatre de Piera portarà al municipi un espectacle setmanal fins al proper 23 de novembre. Un total de 9 muntatges teatrals que optaran a guanyar la 43a edició del concurs.